poble de Montseny és un desconegut, en realitat, tot i que està al Parc Natural de Montseny i que es coneix el nom, és un desconegut perquè s'associa normalment Montseny amb el Parc Natural, amb la totalitat del territori. I es desconeix que, en realitat, també és un poble que està al bell mig del Parc Natural. En aquest poble, a Montseny, tenim el riu Tordera, que passa per sota el poble, amb els seus petits gorgs, amb els seus petits racons. Al poble de Montseny tenim l'estela megalítica, un monument megalític de fa 2.000 anys que es va trobar al Pla de la Calma, es va traslladar al poble i es va col·locar en una vitrina i en forma de mirador que et permet veure el poble de Montseny. Tenim dues exposicions permanents força interessants que parlen del passat del poble i que parlen del passat també del massís, de la vida que s'hi feia. Tenim l'exposició de les esquelles, on s'hi poden trobar a la vora 1.000 esquelles d'una vida que ja no es fa, dels pastors que hi havia per la zona i dels que passaven per la zona, i això ja no se'n veu ara. I també tenim una exposició que es diu Montseny, un diàleg entre l'home i el territori, que parla precisament de la convivència entre la població de la zona i la muntanya, la natura en si, i com l'home s'ha anat adaptant a aquestes condicions de vida, doncs, a la muntanya pura i dura. En definitiva, el Montseny, el poble, és més que no pas el Parc Natural del Montseny. És un poble amb la seva història, la seva població, amb els seus monuments i amb la seva bellesa especial.